Per celebrar el Dia de Tots Sants i la seva revetlla, a les taules de moltes cases no hi faltaran castanyes i panellets. Aquests postres tradicionals de la castanyada cada vegada es mesclen més en disfresses, carbasses en forma de cara i sota un ambient terrorífic, però sembla que per a molts l'acostum segueix manant. Pastissers i forners veuen ben encarades les ventes de panellets, sobretot durant el dia d'avui. Apunten, però, que cada vegada hi ha més supermercats que disposen d'aquests postres reduint preus i, segons els experts, també la qualitat. Per altra banda, el panellet és un pastisset que per a moltes famílies s'ha de fer a casa. Normalment és una de les diades que sempre va bé i enguany caient així mitja setmana encara més. El que passa que avui en dia ven tothom ja, panellets, supermercats, forners, pastelers, tots la venen. Llavors és molt difícil poder saber què es vendrà. Però vaja, és una de les diades encara tradicionals que dura i que s'aguanta. A part que també hi ha molta gent que els fan a casa, vull dir, és una tradició fer els panellets a casa també. Per altra banda, la figura de la castanyera o el castanyer segueix present als carrers de la ciutat, malgrat que la majoria de parades són de col·lectius i grups d'estudiants. Tot i que la venda de castanyes cuites van decaiguda des dels darrers anys aquesta temporada, els venedors expliquen que els hi va força bé i atribueixen aquest fet a les temperatures més baixes que s'han viscut en els últims dies. Pues la veritat és que hem començat bastant bé. S'està venent molt bé, suposo que el temps acompanya, com que ha fet una mica més de fresca, i bueno, doncs de moment no ens podem queixar. Vam començar divendres, llavors a l'agafar cap de setmana suposo que doncs, se nota, no? Però sí, ha començat més fort que els altres anys. M'agraden les castanyes i els panellets, i al col·le també faig castanyes i panellets, i a casa de l'àvia també vaig fer castanyes i panellets. Malgrat que cada vegada hi ha més elements per transmetre la festivitat de Halloween, castanyeres, pastissers i famílies estan al peu de canó per mantenir viva la tradició de la castanyada.